de la seva època així d'alcalde, en quant a, la, a quina acció va haver de fer, per exemple, de cara a la dansa i al Ball del Ciri? Bueno, més que res, més que res, aglutinar els que ja hi havia, que s'havien cuidat sempre. O sigui, que havien fet com un patronat, que diguéssim, i d'allò. Però clar, aquells eren rebels fins i tot a la introducció de la cobla, perquè sempre s'havia tocat amb orquestra. Perquè llavors aquesta, que va ser una comissió que es va crear llavors, una, comi sí, una comissió. Sí, sí, una comissió. Qui era en aquest moment la comissió? Això és això expliques jo, sí. Bueno, d'aquí, de la comissió pròpiament em va sortir de la consistòria. Ah, sí. Sí, aquí surt, aquí. Miró. La comissió, sí, el Pere Carrera. Pere Carrera, el Soler. Els Castell, Dolors Castells. Els Dolors Castells, bueno, aquesta encara continua sí. aguantant. La Neu Siuró. La Neu Siuró. El Josep Siuró. Sí, és que tots aquests eren de la parròquia, diguéssim. Uh-huh. I això era un altre aglutinant que ens permetia fer coses més conjuntes, no? El Josep Fargas. El Fargas. L'Enriqueta Mercader. Sí. Encara, encara està vinculada a la dansa, no? Encara, sí, encara hi estan vinculat. El Fons Miró. Ah, bueno, Miró. Aquest el Miró, sí, el perquè... Fons, aquest era el pare, suposo. El pare, sí. Sí. A més, aquest era el conseller de Cultura del nostre Ajuntament. I el Joaquim Soler, el Carlets. Les sessions de l'Ajuntament? Sí. Déu-n'hi-do, la informació sí. que surt de les sessions. Sí, sí. Les sessions, com dèiem allò, els diaris, actes, els actes de sessions. Les actes no? del ple, dels, actes, els plens, els plens les, de l'Ajuntament. És que clar, tenim això. Les sessions també. Expedients de sessions, els expedients... Sessions. Bueno, les sessions és la comissió de govern sí. I llavors també hi ha la documentació de festa major. Ara no recordo massa això. Clar, allà dintre nosaltres era un equip molt compacte, no? És a dir, que no ho fèiem ni l'alcalde, no ho fèiem entre tots, no? I les idees que sortien, doncs algunes descabellades, altres no. Ah, apunta't la sessió. El 28 de juny del 79, reunió de la Comissió d'Assessorament i de Treball de la Conselleria de Cultura, o sigui, es deia Comissió d'Assessorament i de Treball de la Conselleria de Cultura, s'acordava la constitució d'una comissió per a la dansa i el Ball del Ciri de Castellterçol, resultant escollides les persones següents. Dolors Castells i Pedrós, Pere Costa i Canelles, Pere Carrera, Neu Siuró, Josep Siuró, etc etc etc. Joan Segalés, Joaquim Soler Serra de Sant Ferri, el Carlets. Per part de l'Ajuntament completen aquesta comissió el Batlle, que la presideix, i el conseller de Cultura. Això és el 21 de juny del 79. Del 79. 79. En aquest moment porto la direcció de les barres de Baril. I la direcció la porto fa 15 anys i la portem juntament amb la Joaquima Márquez, que és la noia que també està dins del Consell de la Dansa, i estem en l'apartat d'ensenyament. Sí, sí. I llavors nosaltres dues estem dins del Consell de la Dansa. Jo estic dins del Consell de la Joaquima un pèl més tard, però jo estic al Consell de la Dansa des dels ajuntaments democràtics, perquè el Domènec Miró, que era el regidor de Cultura en aquell moment, ja va fer un Consell de la Dansa.